Al març de 2025, el govern liderat per Viktor Orbán de l'extrema dreta a Hongria aprova una llei que bàsicament prohibeix qualsevol expressió d'homosexualitat en llocs on pugui haver-hi infants. Aquesta llei, coneguda com a llei anti-Pride, de facto, prohibeix qualsevol manifestació pública, també les marxes de l'orgull que fa 30 anys que se celebren a Budapest, a la capital del país. La llei amenaça els participants amb multes de fins a 500 euros i els organitzadors amb altes penes de presó. Però això no és tot, perquè l'abril d'aquest mateix any, del 2025, el govern fa un pas més i ho blinda a la Constitució. Com ho fa? Bàsicament fent prevaldre els drets dels infants per sobre de la resta de drets i posant a la Carta Magna, a la pròpia Constitució, que a Hongria només hi ha dos gèneres, el masculí i el femení. Davant d'aquest context tan incert, amb tantes inseguretats, amb l'extrema dreta amenaçant de fer marxes i manifestacions per protestar en contra de la celebració de la Pride, els organitzadors de l'Orgull a Budapest han decidit mantenir la manifestació. Nosaltres anem cap allà per viure-ho en primera persona i explicar-vos-ho. No totes les veus del panorama polític hongarès són favorables a Orbán, favorables a l'extrema dreta. De fet, l'alcalde de Budapest, del grup dels Verds, hi ha anunciat el seu suport a la marxa. Més concretament, ha organitzat demà mateix, a la mateixa hora que hi havia prevista la marxa per l'orgull, una manifestació per la llibertat, que en principi se salta aquesta prohibició de l'orgull gai que ha promogut el govern hongarès. Se'n sortirà amb la seva, fins demà no ho veurem. El que sí que hem vist avui és una recepció que el mateix alcalde ha organitzat aquí, a l'Ajuntament de Budapest, amb polítics i representants institucionals d'arreu d'Europa. Aquí ens hem trobat a diputats, eurodiputats, ministres, alcaldes i tot tipus de personalitats d'arreu d'Europa. La societat civil hongaresa s'ha volcat absolutament per defensar la Pride, per defensar l'orgull. I hem pogut veure com els darrers 3 dies s'ha organitzat una agenda molt completa d'esdeveniments, amb conferències, xerrades, debats de tot tipus, com aquest on ens trobem avui aquí. Un esdeveniment que porta com a títol Banned by Law, Backed by Love. Aquí trobem la participació de diputats hongaresos, d'eurodiputats, de personalitats d'arreu del món i també d'entitats com Amnistia Internacional. Molts d'aquests esdeveniments s'han de celebrar en espais com aquests, alternatius, centres culturals, clubs socials, fins i tot bars i restaurants, perquè hem vist com arran de la prohibició de la Pride, el 90% dels seus sponsors han caigut. Per això alguns d'aquests esdeveniments també han estat de pagament, per tal d'ajudar a finançar tot el que és el projecte. Bueno, la recepción del alcalde yo creo que ha sido importante porque pone en valor que por mucho que el gobierno central del Estado haya prohibido la marcha, ¿no? Pues desde Budapest su alcalde ha cogido un compromiso con los derechos de las personas LGTBI también, con todos los derechos políticos y civiles de todas las personas de Budapest, y por eso esta recepción que nos ha hecho yo creo que es significativa e importante. Y bueno, también es importante que nos haya acogido a los diferentes parlamentos locales, por eso yo creo que es muy importante que el Parlamento Vasco también haya participado en esta recepción, porque más allá de tener representación a nivel estatal o no, el hecho de que una nación como Euskal Herria, una nación como Cataluña esté representada también en esta recepción oficial del alcalde de Budapest, pues nos sitúa en el mapa y sirve para seguir desarrollando lazos en común a favor de los derechos. Hongria avui en dia és l'exponent d'aquesta onada reaccionària global. És, de fet, el principal país finançador dels grups antigènere, antidrets, antidrets LGTBI, antidrets de les dones, antiavortament, antipersones migrades, per tant, xenofòbia, islamofòbia, i que estiguem avui aquí donant suport a les persones i entitats defensores dels drets humans i dels drets LGTBI és part d'aquesta solidaritat internacional d'una causa compartida, que és la lluita per la justícia, per la dignitat i per la llibertat de tothom. El gest que ha fet l'alcalde de la ciutat de Budapest, de dir, doncs, aquest Pride l'organitzem ara des del municipi, quan els Prides s'organitzen des de societat civil, és el que hauríem de demanar a totes les institucions democràtiques, que davant d'aquesta onada antidrets es posin al capdavant i defensin a les persones i entitats. Comencem el dia de la Pride aquí al campus de la Universitat Central Europea, on s'ha convidat a tots els electes que participen avui de la manifestació per un briefing de seguretat. No només hi ha previstes multes de fins a 500 euros pels participants i presó pels organitzadors, sinó que, a més, hi ha fins a 4 manifestacions de l'extrema dreta convocades per aquesta tarda. Per tant, és imprescindible que tothom qui participa de la marxa tingui tots els consells per saber què pot fer, què no pot fer i, sobretot, com actuar en cas de perill. En aquesta trobada també hi ha hagut converses a porta tancada amb activistes, periodistes, legisladors hongaresos que han actualitzat a tots els participants de la situació dels drets fonamentals, una situació molt preocupant, on estem veient com la prohibició i la repressió per part del govern hongarès no només afecta esdeveniments com la Pride, sinó al global de la societat. Periodistes amb llistes negres d'enemics de l'Estat, professors i professores amb por de parlar de temes com l'homosexualitat a les seves escoles i moltes situacions més que són il·legals i que haurien de preocupar-nos a tots plegats.
Som ara mateix al punt d'inici de la Pride, una Pride que de moment només li puc donar un adjectiu, multitudinària, una gentada brutal, omple els carrers de Budapest, no veiem el final de la multitud per cap de les bandes. Aquí el que tampoc veiem és presència policial i les indicacions que ens arriben és que sembla que el govern d'Orbán ha decidit no enviar la policia i que deixarà que la marxa se celebri amb absoluta normalitat. També ens arriben, però, diferents rumors de que la policia podria fer servir durant tot el recorregut drons amb reconeixement facial. I és que el govern hongarès té registrat la foto de totes les persones que tenen un passaport. Per tant, podria ser que avui la policia no actués, però que a partir de la setmana següent arribin a casa dels hongaresos multes perquè els diferents drons que veiem al llarg del recorregut els hagin pogut reconèixer mitjançant aquest sistema de reconeixement facial. Un sistema que, per cert, és un delicte aquí a la Unió Europea i que atempta contra les llibertats individuals i contra els drets humans. La marxa avança molt lentament, hi ha moltíssima gent, com dèiem abans. La gent de Budapest ens diu que mai a la vida havia trobat manifestacions de l'orgull tan i tan multitudinàries. De moment tot tranquil, hem vist alguns petits manifestants d'extrema dreta amb pancartes a favor de Trump i en contra de l'orgull, però estaven altament escortats per la policia, amb molta policia al voltant, i la gent més aviat els ridiculitzava i se'n reia d'ells, no hi havia tampoc cap mena de provocació. I de tant en tant s'escolten xiulets, com els que potser escolteu al meu darrere, perquè apareixen drons que en principi sembla que són de la policia amb aquesta voluntat de poder identificar manifestants, no? Per tant, quan apareixen drons a sobre dels manifestants, la gent mostra el seu rebuig a aquestes mesures i aquestes técnicas. Bueno, pues mi nombre es Andoni, vengo en representación del Pride de Barcelona y nada, hemos venido aquí a solidarizarnos con el Pride de Budapest para manifestarnos y para reivindicar que con los derechos LGTBI no se negocia al ser una manifestación ilegal. Sí que veníamos un poco también con miedos, ¿no? Pero lo que ha pasado hoy aquí en Budapest es histórico, yo creo que es una declaración total por los derechos humanos en general. La verdad yo creo que ha sido un éxito para decir al mundo entero que con esto no se juega. Hola, jo sóc l'Alberto Martín, que sóc el president de la plataforma d'entitats LGTBI de Catalunya. La marxa ha estat impressionant, era impossible deixar de veure persones, miraves enrere i no deixaves de veure persones que creuaven. El pont ha estat molt bonic, un punt de connexió amb la gent impressionant i ojalà es pogués fer a totes les ciutats del món una manifestació com aquesta. L'única cosa que falta és que tothom vingui ara del 17 al 19 de juliol a Barcelona a celebrar el Pride, que aquest any està dedicat a la cultura, un món que hem de reivindicar molt, totes les persones que han treballat des del món de la cultura i que han estat referents del col·lectiu. Pues estamos aquí en las calles de Budapest para acompañar a la ciudadanía de Hungría en este orgullo que ha sido prohibido por Orbán en medio de una escalada represiva que estamos viendo con leyes que atentan directamente contra nuestros derechos fundamentales. Esto es el reflejo de una nueva inquisición que se está cirniendo en toda Europa y en parte del mundo, y por tanto es importantísimo, yo creo que hoy los ojos tienen que estar puestos en Budapest y tenemos que hacer el máximo de presión para demostrar que no vamos a involucionar, sino que vamos a seguir defendiendo los derechos y las libertades. Doncs res, estem aquí a Budapest. Orbán volia prohibir la manifestació de l'orgull i ha aconseguit que sigui més gran que mai i que això sigui un avís per les extremes dretes i per la Unió Europea, que o es posen les piles o si no la ciutadania ho tenim clar i les persones LGTBI sabem el que ha costat aconseguir els nostres drets i llibertats i no pensem retrocedir ni un mil·límetre. Nosaltres venim de Barcelona, a Barcelona es va fer la primera mani LGTBIQ de tot l'estat al final de la dictadura, van ser les travestis, les trans, les lesbianes que van obrir camí, que es van enfrontar a la repressió perquè avui tinguem els drets i les llibertats que tenim conquerides i per tant aquí estem posant el cos com van fer les que ens van precedir i tantes vegades com faci falta, però no permetrem que es qüestioni ni la nostra identitat, ni la nostra forma d'estimar, ni la nostra diversitat de la que estem profundament orgulloses. Ens trobem al punt final d'aquesta Pride de Budapest, una marxa que, malgrat les prohibicions, malgrat l'amenaça de l'extrema dreta, ha transcorregut amb absoluta normalitat, amb un ambient de festivitat, de celebració i sobretot de reivindicació. No? Hem vist els carrers de Budapest plens a vessar de gent d'aquí, de la capital d'Hongria, però també d'arreu del món, que sortien en aquests carrers a dir que la llibertat i els drets fonamentals no es poden prohibir. I hi ha aquesta sensació, no, aquí al voltant nostre, d'aquest ambient de sensació històrica, de que avui serà un dia per recordar, un dia històric no només per la ciutat de Budapest i per la Pride d'Hongria, sinó per la defensa dels drets LGBTI arreu del món.